tal? Bon dia! Falten llevadores a Catalunya. A Tarragona, per exemple, n'hi ha 100 i se'n necessiten 300. Moltes, de fet, han de treballar en 2 o 3 llocs per cobrir aquest dèficit. A més, en els pròxims 4 anys es jubilaran el 30% de les que estan en actiu. En clau electoral, Esquerra tilla el PSC de conservador en les seves polítiques i demana concentrar el vot d'esquerres en el partit d'Aragonès. Puigdemont, mentrestant, demana als joves no creure solucions fàcils davant de problemes difícils que proposen els partits ultres, i Zapatero defensa Illa perquè dona estabilitat a Espanya. Per cert, que les enquestes segueixen donant una quarantena de diputats al PSC i Puigdemont segueix segon. Aliança Catalana de Sílvia Orriols en alguna enquesta podria treure fins a 7 diputats i Vox podria superar el Partit Popular segons alguna enquesta. El Barça femení es va proclamar campió de Lliga per 5è any consecutiu. És la novena en la seva història gràcies a la victòria contra el Granada 1-4, 2 gols de Rolfo, un de bronze i un de Graham. Per cert que el Girona, que ja és equip de Champions la temporada que ve, vol jugar a Montilivi segons el seu alcalde. Almenys això és el que defensa Lluc Salelles. I per cert, que ens ha deixat l'entrenador del Barça, exentrenador, César Luis Menotti, als 85 anys. Avui, que és Sant Domènec Savio, deixeble de Sant Joan Bosco, felicitats i per molts anys i celebres aniversari. El temps, dia de pluges al Pirineu, Prepirineu i al Prelitoral, fins i tot hi pot haver alguna calamarsada i al vespre l'aigua pot arribar cap a la costa, als 2 extrems del litoral. Les temperatures una miqueta més baixes. I acabem amb una mica d'humor a APM, amb les pífies del Toni Cruanyes. Que vagi bé, bon dia! La petrolera brasilera Petrobras. No. Aquest gest d'Artur Mas. De qui? D'Artur Mas. Sí, és ell. Roaming dels mobles, roaming dels mòbils, perdó, la tranca fronterera. El Magé Trapero, a la Reial Societat. Mario Draghi, que ha creat un prototip, fill de ruta del full de ruta de l'Atlàntica, a l'Atlàntida, a l'Antàrtida. Uf!